L'Ajuntament de Cardedeu ha signat un conveni amb la Sareb per ampliar el parc públic d'habitatges socials. Es tracta de la cessió d'un habitatge que el consistori tindrà durant 4 anys. Ara hi farà petites reformes abans de posar-ho a disposició de la Mesa d'Emergències de l'Agència de l'Habitatge de Catalunya per tal que la concedeixi a persones o famílies de Cardedeu en situació d'exclusió residencial. Amb aquest, l'Ajuntament disposa d'un parc públic d'11 habitatges de lloguer social i un d'emergència. Les converses amb la Sareb van començar fa aproximadament un any i després de dues ofertes, al novembre es va signar el conveni. En realitat, vam fer dues propostes, perquè clar, ells tenen les dades però no sempre estan actualitzades. Aleshores, la proposta inicial que ens van fer, que hi havia uns 5 o 6 habitatges, en la que a ells els hi constava que n'hi havien 2 de buits, després nosaltres vam fer la inspecció ocular. Evidentment vam creuar les dades amb el padró, sí que constaven com a buits, però quan vam anar a fer la inspecció ocular estaven ocupats. I aleshores doncs, ens van fer una segona proposta i en la que hi havia un sol habitatge buit i 3 o 4 d'ocupats. Aquests ocupats per què no els vam acceptar? Doncs perquè, bueno, malauradament ara estem a expenses de la sentència del Tribunal Constitucional, però en realitat doncs, hi ha tota una normativa que és favorable tant als ajuntaments com a les persones que ocupen aquests habitatges i creiem doncs, que han de ser els grans tenidors que han d'oferir, evidentment si compleixen els requisits, lloguer social a les famílies que habiten aquests habitatges. L'Ajuntament paga cada mes 120 euros a la Sareb per aquest habitatge. Amb aquest conveni s'assegura l'ampliació del parc d'habitatge assequible i alhora aconsegueix la mobilització de pisos buits del municipi.